el senyor Xico Torres i el senyor Fèlix Ripoll, el senyor Joan Torres que ens acompanya allà, el senyor Fèlix Ripoll, que és secretari general d'Unió Menorquina, el senyor Xico Torres, que és el president del nou partit, el senyor Melià, que és el president de Convergència per les Illes, i jo mateix, de la Lliga Regionalista. Volem donar les gràcies a tots vostès per estar aquí avui, no tan sols en nom de nosaltres quatre, sinó tots els amics i amigues que ens acompanyen, que acaben d'arribar de Santa Maria per constituir aquest nou partit. Dir-los també que volem donar les gràcies a la Fundació Paraires on hi càpiga la màxima de sensibilitats possibles dins els plantejaments que estan claríssims, que ja me'ls ha enumerat i que evidentment nosaltres subscrivim totalment. Per tant, renúncia cap ampliació de l'espectre d'integració i cercar la suma. Aquest era l'objectiu i amb aquest objectiu hem fet feina i crec que hem assolit un objectiu raonable.